Molt bona nit. L'equip de govern de l'Ajuntament ha arribat a un acord amb la formació política de Ciutadans per aprovar el ple d'aquest mes el dictamen que ha de permetre la compra de 15 autobusos per a la flota de Tamesa des d'ara fins al 2017 per un valor de 4 milions i mig d'euros. Ara, socialistes i convergents han aconseguit sumar els tres vots del partit taronja a canvi d'afegir a la seva proposta inicial la compra de dos camions per a ecoequip. Ho expliquem de seguida, abans però, al sumari. La Generalitat gravarà els habitatges buits de bancs a partir de l'1 de març. L'impost es calcularà en funció dels metres quadrats i contempla bonificacions. La mesura és vista amb prudència des del govern municipal. El Terrassa rep diumenge a la muntanyesa. Els de José Luis Duque estan obligats a guanyar per no agraeixer la crisi, tot i que el partit és de màxima exigència. El conjunt terrassenc està a només 5 punts dels llocs de descens directe. El director tècnic de la joventut esportiva Terrassa, Jordi Justribó, anuncia que deixarà el club a final de temporada. Justribó va arribar al club fa 21 anys, poc després de la seva fundació, el juny de 1994. Aquest diumenge tornen els tres toms a Terrassa, festivitat organitzada pels amics de Sant Antoni Abad. Els cavalls i carruatges faran dues voltes a la Rambla a partir de tres quarts de dotze del migdia. L'equip de govern de l'Ajuntament ha arribat a un acord amb Ciutadans per aprovar la compra de nous autobusos. A més, afegirà a la seva proposta inicial el compromís de monitorització dels nous vehicles híbrids per garantir-ne un funcionament òptim. L'equip de govern ha arribat a un acord amb Ciutadans per aprovar el ple de febrer el dictamen que ha de permetre la compra de 15 autobusos per a la flota de TMS des d'ara fins al 2017 per un valor de 4,5 milions d'euros. Després que la darrera sessió el tràmit quedés aturat, obrint un debat sobre la quantitat de vehicles híbrids a incorporar, Ara, socialistes i convergents han aconseguit sumar els tres vots del Partit Taronja a canvi d'afegir a la seva proposta inicial la compra de dos camions per ecoequip i el compromís de monitorització dels nous vehicles híbrids per garantir-ne un funcionament òptim. L'adquisició dels camions per al servei de neteja serà possible gràcies al romanent de 300.000 euros resultant de la liquidació de l'exercici de 2015 de l'empresa municipal. Les tres forces coincideixen en la necessitat i la urgència que hi havia d'arribar a un acord per desencallar aquesta gestió que fos de ciutat i que fos obert a totes les parts, així com garantir la qualitat del servei, la seguretat laboral dels treballadors i el respecte al medi ambient. Barcelona té 130 sobre 1.064, també està al voltant del 10%, i la proposta que es fa a Terrassa, que és 6 sobre 64, doncs també estaria en aquesta banda alta al voltant del 10%. Per tant, creiem, tal com ha dit el Javi i com jo he comentat, doncs que és una proposta mmm, ...compromesa a el medio ambiente, evidentemente, y al matistems, tiempo donc prudente y responsable. Una vez hecha la apuesta medioambiental a través de unos vehículos híbridos, pues se ampliara el foco a, a la flota de EcoEquip, tener una visión más integral de todo lo que representa una huella de CO2 en la ciudad. Y por otro lado, también que, que la inversión que se estaba haciendo, que se estaba planteando para los autobuses híbridos en la flota de Temesa, fuera una inversión responsable. en el sentido de que estamos hablando de mucho dinero y esa apuesta que, de alguna manera tenemos que asegurarla, pero no tanto en el corto plazo, sino con una visión de futuro. Els tres partits presentaran la proposta el proper dilluns a la Junta de Portaveus per aconseguir el recolzament de la resta de forces polítiques. Davant la previsible aprovació al ple de la compra dels nous autobusos i tenint en compte que s'ha d'obrir un concurs públic i fer la comanda dels vehicles, la incorporació a la flota de TMS no es faria fins a finals d'aquest any o principis del que ve. Encara en pàgina política, dir-vos que el grup municipal del PSC denuncia que la Generalitat aprofita la baixada de la natalitat per continuar retallant en l'educació pública. Segons els socialistes, això suposarà menys docents a les aules, més alumnes a cada classe i menys diners per a la gestió dels centres. A Terrassa del proper curs hi haurà 315 alumnes menys de P3 i això implicarà la desaparició de 12,6 línies. En lloc d'això, la formació demana al govern català que aposti per l'educació com a element cohesionador de justícia social i base del progrés. En una proposta de resolu resolució al proper ple, el partit es posiciona per una millora del sistema que garanteixi l'èxit escolar. La proposta de, resolu de resolució que portarem al ple eh, aquest mes de febrer vol fer incís doncs, en tres punts bàsics que la Generalitat garanteixi els llocs de treball dels professors i professores dels centres afectats per un possible tancament de línies, l'esponjament de les aules amb menys densitat demogràfica, obrint més línies i, per tant, baixant les ràtios de les aules, i sol·licitar al Departament d'Ensenyament l'augment de places reservades als centres públics i concertats de l'alumnat amb necessitats educatives específiques. El model comercial de la Terrassa a debat, això és el que proposa la CUP després de l'increment de grans superfícies a la ciutat. Per aquest motiu, portarà al ple un seguit de propostes en aquest àmbit, com ara impulsar l'economia solidària o bé protegir les botigues més emblemàtiques. La CUP vol crear un debat sobre el model de comerç a Terrassa després que els darrers mesos grans superfícies s'hagin instal·lat o hagin anunciat que s'instal·laran a diversos punts de la ciutat. Per això portarà al ple un seguit de propostes en aquest àmbit. El model dels copaires passa per una moratòria de l'arribada de grans superfícies que exigeixi la modificació del POM si és necessari i per l'elaboració d'un pla de protecció per a les botigues emblemàtiques. La CUP també proposa la creació d'un Consell Municipal de l'Economia Social i Solidària i el Cooperativisme. Haurà de ser un Consell eh, molt eficient, que es reuneixi immediatament i que ho faci sovint i que les seves conclusions siguin vinculants perquè després l'Ajuntament elabori el seu pla de, el seu pla estratègic d'economia social i solidària. La CUP s'ha reunit amb diversos agents comercials de la ciutat i ha comptat amb el plau del tinent d'alcalde de Desenvolupament Econòmic, Miquel Samper, per la creació d'aquest Consell, que tindria com a objectiu l'elaboració d'un paquet de mesures. D'altra banda, la CUP insisteix en la negativa a determinades fires. La varen criticar en el seu moment perquè varen pensar que, que promovia un consumisme sense massa sentit, relacionant-ho amb, amb una fira texana sense cap mena de, de... De vinculació amb la ciutat. No? De vinculació amb la ciutat. Per tant, sí que volem uh, fires, i les volem fires sostenibles i, i amb sentit comú. En aquest sentit, proposen la instal·lació d'un mercat agroecològic a Terrassa i una fira d'economia social i sostenible de Nadal similar a la que hi ha hagut a Barcelona aquest darrer any. El grup municipal de la CUP, d'altra banda, es felicita que l'Ajuntament treballi amb clàusules socials aprovades al desembre i que ho faci prioritàriament amb banca ètica. A partir de l'1 de març, el govern català posarà multes d'entre 700 i 1.200 euros anuals a grans propietaris de pisos buits. La mesura també contempla bonificacions d'entre el 10 i el 100%. Per aquests motius, la mesura és vista amb certa prudència des del govern municipal. A Terrassa hi ha 2.100 pisos buits de grans tenidors, entitats financeres i immobiliàries, segons el registre de la Generalitat. Ara el govern català fa un pas més en el desenvolupament de la llei 14 barra 2015 i anuncia que començarà a cobrar l'impost a partir de l'1 de març. El tribut vol reduir l'estoc d'habitatges buits i gravar-ne l'incompliment de la funció social. Afectarà les persones jurídiques que mantenen habitatges desocupats de manera permanent durant més de dos anys sense causa justificada, però no es farà a tot arreu. Només en 70 poblacions de Catalunya, entre elles la nostra, on hi ha registrada una gran demanda d'habitatge. Hi ha excepcions. Les entitats del tercer sector, particulars i pisos públics, entre altres. El nou reglament que desenvolupa la llei estableix que l'impost es calcularà de forma esglaonada en funció dels metres quadrats que tingui cada propietari, entre 700 i 1.200 euros anuals. I també contempla bonificacions bonificacions progressives d'entre el 10 i el 100% del total. Per aquests motius, la mesura és vista amb prudència des de l'Ajuntament de Terrassa. Jo entenc que els 700 euros no és dissuasori. Nosaltres estem posant per un pis 5.000, 6.000 i 7.000 euros, vull dir que és més dissuasori. També entenem que la pròpia llei eh, contempla unes bonificacions que ja veurem com funcionen, perquè això vol dir que si, sí, i no ho diu molt clarament que si ja estan participant en alguna quantitat de cessió de vivenda social, pues, tindran bonificacions. Melgares recorda que l'Ajuntament multa els bancs que tenen pisos buits des del 2013 basant-se en la llei del 2007. S'han registrat 110 sancions i s'ha cobrat el 50% del total, 280.000 euros. La resta està en tramitació. En aquest temps també s'han interposat 50 contenciosos i s'han rebut 12 12 sentències favorables. Les dues negatives, diu, s'han recorregut. De cara al pròxim exercici, l'Ajuntament de Terrassa revisarà els nous barems que s'han aplicat aquest any per bonificar l'impost a pagar per part de les famílies nombroses pel que fa a l'IBI, l'impost de béns immobles. Així ho ha dit avui el tinent d'alcalde Alfredo Vega després de les queixes rebudes de no haver-ho notificat amb amantelació. De cara al pròxim exercici, l'Ajuntament revisarà els nous barems que aquest any s'han aplicat per atorgar les bonificacions a les famílies nombroses, pel que fa a l'IBI, l'impost de béns immobles. L'Associació de Famílies Nombroses de Catalunya ha reclamat la revisió de l'impost perquè asseguren que aquest any el rebut ha arribat amb un fort increment i diuen sense prèvia notificació. L'Ajuntament assegura que es va avisar que aquest any la bonificació lineal per a les famílies nombroses seria només d'un 5%, podent acollir a d'altres bonificacions en funció de la renda. Nosaltres entenem que pel fet de ser família nombrosa se li dona un 5% a tothom i després aquest 5% es pot sumar als diferents ajuts que hi ha per totes les famílies, que pot arribar fins a un 50% més, que per ell seria un 55% final, en funció de la renda familiar. I moltes vegades s'estava beneficiant a famílies que, per exemple, pel fet de tenir tres fills, eh, tenint una renda doble que una de dos, eh, doncs tenien una bonificació eh, que eh, per renda econòmica no els correspondria. Veurem com ha afectat, veurem també quins problemes ha hagut i en funció d'això pues, doncs, intentarem posar les correccions que hi... siguin precises per alinear-ho. L'entitat que agrupa les famílies a partir dels tres fills assegura que amb el nou càlcul deixen fora de les bonificacions la majoria i que la taula d'ingressos no distingeix entre fill o resident a l'immoble, fet que les despeses també són diferents. L'Ajuntament considera que el nou barem és més just i equitatiu per una família nombrosa que avui en dia ja no és sinònim obligat de renda baixa. Així es garantitza que l'accés a les bonificacions per a l'IBI depèn dels ingressos de cadascú. Terrassa acollirà la primera fira del vehicle elèctric amb la instal·lació de 40 carpes que portarà la Diputació de Barcelona. Això ho ha aprovat la Junta de Govern local celebrada aquest divendres al matí. En la reunió també s'ha acceptat la sessió de l'exposició Actuem amb Energia de la mateixa Diputació de Barcelona. La mostra arribarà el 30 de maig al Museu de la Ciència i la Tècnica de Catalunya i s'hi estarà fins el 13 de juny. La Junta també ha aprovat algunes llicències per a la realització de petites millores urbanístiques en diversos punts de la ciutat. D'altra banda, Foment de Terrassa rebrà dues subvencions del Departament d'Empresa i Ocupació i el Servei d'Ocupació de Catalunya per un valor de més de 36.150 euros, respectivament. Aquesta última ajuda és per un projecte de 226.000 euros pel projecte Terrassa Proposa. Un nou plànol de Terrassa incorpora els canvis del nomenclàtor des de l'any 2008. Diverses modificacions en els darrers anys han fet editar a l'Ajuntament una nova publicació més actualitzada. Aquesta incorpora informació d'interès de diferents àmbits, festes, tradicions i fires, i també del Parc Natural de Sant Llorenç. L'Ajuntament edita un nou plànol de la ciutat que incorpora les darreres modificacions en la trama urbana i els nous noms dels carrers, aprovats per la Comissió del Nomenclator des del 2008. En aquests anys s'han produït diverses modificacions que han fet editar una nova publicació amb la informació més actualitzada de la ciutat. El nou plànol incorpora el nomenclàtor de vials, telèfons i adreces d'interès, informació general de la ciutat, de l'Ajuntament i d'altres institucions i un recull dels llocs turístics d'interès. També hi ha quatre plànols amb els barris, els codis postals, les comunicacions i les oficines d'atenció ciutadana. Com a novetat, el nou plànol incorpora informació d'interès en àmbits com les universitats, les biblioteques, cicles artístics i culturals, teatres i cinemes, instal·lacions esportives, festes i tradicions, fires i al Parc Natural de Sant Llorenç del Món i l'Obac, Tots ells amb una adreça de pàgina web on trobar més informació i més actualitzada. La portada està dedicada a una de les noves estacions dels ferrocarrils de la Generalitat com a símbol de l'ampliació de la xarxa a la ciutat i el concepte de metro del Vallès. D'aquests plànols elaborats per diversos serveis de l'Ajuntament se n'han editat 40.000 exemplars que es poden sol·licitar a l'Oficina de Turisme de la Masia Freixa. Us parlem ara del Consell Comarcal del Vallès Occidental que, porta per que aposta per l'ocupació juvenil i ho fa a través d'un projecte que té la intenció d'oferir oportunitats laborals entre el jovent. El Consell Comarcal feia aquest divendres la selecció de 20 joves que han optat a una oferta de feina a Barberà. Forma part del projecte Fem Ocupació, un dels quatre que l'ENS Comarcal ha posat en marxa aquest any per donar noves oportunitats de feina entre els joves. Entre tots quatre es destinaran 950.000 euros, finançats en part gràcies al programa de garantia juvenil del Servei d'Ocupació de Catalunya. Que cal treballar amb aquestes i totes les eines a l'abast per tal que els joves que es troben en situació d'atur o bé han acabat els estudis i no, no acaben de trobar l'ocupació, eh, poder donar totes aquelles eines possibles tant en l'àmbit de l'educació com en la formació eh, professional com en el de l'ocupació pròpiament dita per tal que aquests joves puguin, eh, puguin subsanar aquestes situacions. Eh, com menys eh, formació eh, tenen, tenen els joves, més dificultat tenen en, en la seva incorporació en el, en el, món, la, en el món laboral. Eh? I quan els estudis són estudis ja superiors o universitaris, veiem com la taxa doncs, va, va decreixent. No? I per tant, doncs, eh, el que dèiem, que és tan important doncs, la seva incorporació al món laboral, però també la seva la seva formació. La meitat de la inversió en formació anirà al programa integral Interjoves Vallès, destinat a joves de 16 a 29 anys que volen reorientar les trajectòries educatives. Un altre paquet important de 315.000 euros anirà al programa Joves per l'Ocupació, adreçat a aturats de 16 a 25 anys i que combina orientació, tutorització i seguiment individualitzat. Els altres dos projectes finançats amb menys import són el Fem Ocupació per a joves per cobrir 20 llocs de treball a una empresa de Barberà i l'emprenedoria jove per promoure la salut i la qualitat de vida executat conjuntament amb l'Ajuntament de Terrassa i la UNCET. La secció local d'Esquerra Republicana convoca un any més els Premis Gorra, Frígia i Guillotina que arriben a la tretzena edició. La proposta de candidats és oberta a tothom i es pot fer fins al 15 de març per correu electrònic o per internet des del web d'Esquerra Terrassa. Un cop rebudes totes les propostes, el jurat, format per guanyadors d'edicions anteriors, escollirà un guanyador de cada categoria. Els premis es lliuraran dijous 14 d'abril durant el sopar de la República. El Premi Gorra Frigia s'atorga a persones o entitats terrassenques que hagin defensat els valors de la llibertat i solidaritat i democràcia. Per contra, el guillotina és per entitats o fets que hagin limitat o reduït aquests valors. L'any passat, la secció local d'Esquerra va atorgar el Premi Gorra Frigi al president honorífic de l'Ateneu Terrassenc, Francesc Oliver, i el guillotina a ministre de Cultura, José Ignacio Bert, que com era de preveure no va assistir a l'acte. La Plataforma en Defensa de la Sanitat Pública de Terrassa ha denunciat una vegada més la situació de les llistes d'espera a Catalunya. A través d'un comunicat afirmen que el temps d'espera per algunes visites o operacions pot arribar als 36 mesos. La plataforma posa com a exemple casos de pacients de la ciutat que han hagut d'esperar més d'un any per ser atesos per especialistes. L'entitat avisa al nou conseller de Salut que denunciaran qualsevol irregularitat i demana que es deixi de privatitzar la sanitat. Obrim els esports parlant de futbol a la tercera divisió. El Terrassa rep aquest diumenge la visita de la muntanyesa. El Terrassa obligat a guanyar ara mateix és a només 5 punts de la zona de descens, fa pràcticament 3 mesos que no guanya cap partit i el seu rival, la muntanyesa, ocupa el quart lloc. El Terrassa és conscient que no sumar els 3 punts aquesta setmana encendrien totes les alarmes del club. El discurs ha canviat radicalment, s'ha d'oblidar el play-off i pensar només en no apropar-se més als llocs de descens que estan ara a 5 punts. El seu tècnic, José Luis Duque, creu que la plantilla ha entès el missatge i que no es pot tornar a repetir la imatge que va donar l'equip a la segona part al Narcís Sala. Durante la semana pues ya hemos hablado de esas situaciones, estamos convencidos de que es así, de que esas situaciones que el otro día nos perjudicaron a nivel de, de resultado son corregibles y lo que hay que tratar es de que esta semana pues no, no pase. A veces no es no meter el pie o no trabajar, sino estar bien colocado. eh saber cuándo hay que defender, cuándo hay que atacar y esa es la lo que nosotros dejamos nuestro mensaje, ¿no? Que que no todo en el fútbol es trabajar con balón, que hay que trabajar mucho sin balón. Entonces, yo creo que ahí es donde nos tenemos que corregir, ¿no? Y en los momentos que no tenemos balón, ser pues, digamos eh, estar más conjuntados, estar más como equipo eh que no el rival no tenga tantas facilidades. Després de sumar només dos punts dels últims 21 possibles, guanyar a casa és ara per ara una obligació per als agrencs, tot i que el partit d'aquest diumenge a l'Olímpic és de màxima exigència. La muntanyesa, que no comptava a les travesses de principi de temporada com a aspirant al play-off, ocupa la tercera posició. Els de Nou Barris venen de derrotar 1-0 el Granollers. Sí, es un equipo que viene con mucha motivación, que está haciendo una campaña maravillosa, que evidentemente en su campo es muy diferente que, que fuera de casa y más en un campo como el del Tarrasa seguramente. Pero claro, es, es un equipo que está luchando por los puestos de playoff. Intentar tener fortuna, intentar tener acierto en esas finalizaciones y defensivamente pues estar mentalizados y centrados. Eh, los errores que hemos cometido en estas semanas no, no los cometamos. Per aquest partit, Duque no podrà comptar amb el sancionat Adri Jimeno ni amb el lesionat Merchant. Víctor García Verdura serà l'encarregat de dirigir aquest partit, que començarà a les 5 de la tarda i que es podrà seguir per la Ràdio Municipal de Terrassa. Parlem ara d'Hockey Herba i és que es reprèn la divisió d'honor. A la categoria masculina, el Club Egara visita el CUE al Taboriente, mentre que l'Atlètic rep el tenis en categoria femenina, a Gara i Club Deportiu Terrassa s'enfronten a l'últim i penúltim classificat, que són el tenis i Taboriente, respectivament. Aquest cap de setmana reprèn la divisió d'honor masculina i femenina d'hoquei herba. La competició torna després de l'aturada de dos mesos pels compromisos de les seleccions absolutes immerses en la preparació per als Jocs Olímpics i una vegada han finalitzat els campionats en la modalitat de sala. A la categoria masculina, tant a gara com a atlètic s'enfronten a rivals de la part baixa de la classificació. Els de Patricio Quinen, segons de la classificació, visiten el CUE, el Taboriente. Per la seva banda, el conjunt dirigit per Roger Pallarols, tercer a la Lliga, rep el tenis de Santander a Cançales. Club de Campo Atlético San Sebastián i Júnior Polo són els altres partits de l'onzena jornada. El duel madrileny entre Complutense i Pozuelo s'ha endarrerit el 17 d'abril. A la categoria femenina, Club Agara i Club Deportiu Terrassa, que ocupen la cinquena i la sisena posició amb els mateixos 15 punts, també tenen a priori compromisos poc exigents. Les ratllades reben el CUE al tenis mentre que el conjunt de les padritxes visita el penúltim alta-oriente. Real Societat Jolaceta, San Pablo, Club de Campo i Polo Júnior completen la jornada. Bàsquet femení, Jordi Justribó, que ha estat director tècnic de la joventut esportiva Terrassa durant 21 anys, abandonarà la disciplina garenca a finals de temporada. El tècnic terrassenc, però, no descarta seguir entrenant en un altre club de la ciutat o fora de la ciutat. Jordi Justribu abandona la disciplina de la joventut esportiva Terrassa a final de temporada. El tècnic agarenc és tota una institució al club, ja que va arribar un any després de la seva fundació, el juny del 1994. Durant 21 anys ha exercit de director tècnic i ha dirigit la banqueta tant dels equips de la base com de la primera plantilla, tal i com ho està fent aquesta temporada. Ha volgut quedar-se aquest any per donar un cop de mà a la nova junta directiva, però assenyala que la seva etapa a la JET ha acabat. Considero que s'ha acabat una, una etapa, una etapa molt llarga, de, de 21 anys, 21 temporades, pues que, que suposa un desgast important a nivell personal, a nivell professional, i, i bueno, jo crec que ara és el moment ideal per, per posar punt final pues, a, a, una etapa pues, molt important a la meva vida. Jo també entenc que, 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 és una junta nova, que, que té el seu projecte pels pròxims quatre anys i que, que jo no vull ser un, una, un obstacle perquè ells puguin desenvolupar tot el seu programa. Per mi ha sigut una decisió que jo tenia presa feia, de, feia molt de temps. Justribó, però, no es veu la temporada venint lluny de les pistes. De fet, vol afrontar nous reptes ja sigui a la ciutat o fora de Terrassa. El que jo necessito és un projecte ambiciós, que estigui ben estructurat, i, i jo em considero molt vinculat a la ciutat i m'agradaria seguir uh, vinculat a, a qualsevol altre club de la, de la ciutat, ja sigui masculí o femení. El que no treu, que, que pugui escoltar algun altre projecte de, de fora de la ciutat. Puc gaudir, igualment, portant un equip de base que tingui uh, certes aspiracions, és a dir, gaudir no és portar un equip de la màxima categoria. L'entrenador Terrassenc lamenta, però, que durant aquests anys no s'hagi apostat fort per un projecte de ciutat i impulsar el bàsquet professionalment. Jo crec que, que a Terrassa mai hi ha hagut una opció ferma de tenir un equip a Lliga Femenina 2. Es necessita una estructura de, de club forta, t'afegeixo també una, una junta directiva independent, on no hi hagi pares, eh, per, per mi això és molt important, que sigui independent i que pugui prendre decisions autònomament del que passi al, al club i a nivell d'estructura, de, de doncs, evidentment, fa falta els diners, això sense de diners i, i implicació de, de la institució local, de l'Ajuntament, seria impossible. Justribó té molts bons records d'aquests anys. Destaca sobretot la temporada 2013-2014, quan dirigint l'infantil va acabar tercer tant al Campionat de Catalunya com d'Espanya i també es queda amb les bones sensacions d'aquest any. Va haver de substituir Josep Alemany dies abans d'iniciar la Lliga al front del primer equip. No només ha aconseguit la permanència, el primer gran objectiu, sinó que la JET té clares opcions de lluitar per entrar al play-off de Sens. Seria la cirereta el seu llegat dins el club. I d'un nom propi, com és el de Jordi Justribó, a un altre nom propi, el de Jaume Leiva. L'Aleta Garenc participarà diumenge a la Marató de Sevilla amb poques garanties d'assolir la mínima per als Jocs Olímpics. El Terrassenc ha tornat a notar molèsties i no descarta operar-se. Els Jocs Olímpics queden pràcticament descartats. Els Jocs Olímpics hauran d'esperar. Jaume va prendrà part diumenge a la Marató de Sevilla, la gran cita per als fundistes nacionals i internacionals, després de tres anys sense córrer aquesta distància des que va competir a Barcelona. La prova andalusa és el campionat d'Espanya i molts corredors espanyols buscaran la mínima per a Rio de Janeiro, però la Garenc no arriba en un bon moment de forma. Després de la seva bona actuació a la Beòvia de Sant Sebastià, on va acabar segon, i de guanyar la Sant Silvestre barcelonesa, Leiva va haver-se de retirar fa unes setmanes al Campionat d'Espanya de mitja marató de Santa Pola. Han tornat a reaparèixer les molèsties a la cama i al maluc, per la qual cosa no ha pogut fer una planificació amb garanties per a Sevilla. Només hi ha tres places per a Río, i amb Javi Guerra ja classificat, les opcions són escasses. Però no només la marca, que és baixar a dos tretzes, sinó que hi ha atletes amb un gran nivell. Carles va demostrar aquí Terrassa que està en un moment òptim, i crec que ell és el gran favorit per per diumenge a Sevilla. Després Jesús Espanya va demostrar a Santa Pola que també està entrenant molt bé per la marató. I després quedaran altres maratons, hi haurà Hamburgo, hi haurà Barcelona, eh, hi ha atletes com Rafa Iglesias, com Pedro Nimo, eh, Ivan, sobretot, eh, Ivan Fernández, que crec que poden estar per sota de 2.13, llavors eh, seria com una utopia, no? dir que, que encara hi ha moltes opcions de, de Jocs Olímpics. Sé que diumenge toca patir molt, llavors si estic sobre 2,15, baixar a 2,16 seria un premi molt gran a, a tota aquesta preparació. Després de la Marató de Sevilla, el Terrassenc estarà 5 setmanes sense córrer per recuperar muscularment. En funció de com li respongui el cos, no descarta tornar a passar pel quiròfan passat l'estiu. És molt probable que decideixi passar una altra vegada per quiròfan, perquè, com dic, tinc 32 anys i i crec que encara em queden uns quants anys d'atletisme a les cames i ho he de seguir intentant. És la meva passió, m'agrada molt, tinc ganes de, de seguir i, i si he lluitat i he treballat aquests dos anys per tornar i he vist que al final he pogut tornar a un gran nivell, per què no? Seguir intentant. L'objectiu de l'Eiva, abans d'operar-se, passa per classificar-se per l'Europeu de mitja marató, que tindrà lloc a Amsterdam el juliol. Aquest diumenge tornen els tres toms a Terrassa. La festivitat està organitzada pels amics de Sant Antoni Abat, protector dels animals. Com cada any, la passada sortirà del dipòsit d'aigües de Can Boada a tres quarts de dotze del migdia. Seguirà per l'Avinguda de Can Boada i baixarà a l'Avinguda Josep Tarradellas i la Rambla d'Ègara. És aquí on farà els tres toms, en el tram entre el Centre Cultural i l'Estació dels Catalans. Els cavalls i carruatges faran dues voltes a la Rambla fins a acabar el Centre Cultural. Aquesta tradició centenària vol recordar la dependència que antigament es tenia dels animals de càrrega, ja que feien possible el transport de mercaderies. Per aquest motiu es tallarà el trànsit a la Rambla d'Ègara entre els carrers Blasco de Garay i Galileu en l'horari comprès de dos quarts de dotze a tres de la tarda. També es modificaran els itineraris de les línies d'autobús 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8 i 9. Parlem ara de teatre solidari. La companyia Farga amb teatre presenta en portada. Els espectadors no pagaran amb diners el preu de l'entrada. Ho faran amb aliments que aniran destinats al Banc d'Aliments. La cita serà aquest dissabte a la Sala Crespi. La companyia Farga amb teatre presentarà aquest dissabte, dia 20 de febrer, a les 7 del vespre i a la Sala Crespi de Terrassa, l'espectacle en portada. Es tracta d'una representació solidària. Els assistents no pagaran amb diners el preu de l'entrada. Ho faran amb aliments que aniran destinats al Banc d'Aliments. Fargam Teatre és una companyia amateur nascuda fa cinc anys. Ha anat fent diferents obres arreu de Catalunya, participant en diferents mostres, concursos i esdeveniments, com escenes locals de Terrassa, Mostra Nacional de Pineda de Mar o Dies de Polònia a Barcelona. Per fer aquest acte, Fargam Teatre ha comptat amb la col·laboració del Banc dels Aliments, qui rebrà els aliments recaptats també de la sala Crespi, que ha posat l'infraestructura del teatre on poder actuar i la secció de cultura de l'Ajuntament de Terrassa. La trama de l'obra teatral gira al voltant de Chicago, on el seu alcalde està convençut que guanyarà les pròximes eleccions gràcies a l'execució d'una dona després de matar a trets un policia negre a la ciutat. Un xerif no dubta en aconseguir un lloc al govern per haver col·laborat en la seva detenció. Entretant, un diari no permetrà que la notícia de l'any se li escapi de les mans. La prestigiosa companyia francesa del ballet de Biarritz torna a visitar de nou Terrassa amb la interpretació de dues peces del reconegut coreògraf Thierry Malandarin, qui ha creat fins a l'actualitat més de 80 coreografies. Serà aquest dissabte a la nit, en el marc de la 33a temporada BBVA de dansa del Centre Cultural Terrassa. La música d'Antonio Vivaldi obre aquest espectacle inspirat en l'Estro Harmonico Opus 3, l'obra concertant més coneguda de Vivaldi després de les quatre estacions. Una fusió de fantasia i harmonia, a títol d'aquesta selecció editada el 1711, pot ser interpretat com el desig d'associar l'extravagància amb els principis convencionals de l'escriptura musical. La segona peça del ballet de Biarritz girarà al voltant de Els Nocturns, amb 21 obres per a piano composades per Frédéric Chopin, les quals expressen les penes de l'amor amb la profunditat de la seva naturalesa nostàlgica. aquestes imatges de dansa. comidem aquí l'informatiu. Gràcies per acompanyar-nos. Recordin, poden seguir, com sempre, l'actualitat a través de Canal Terrassa, a la Ràdio Municipal i per internet, a les xarxes socials, a terrassadigital.cat. Que vagi bé, bona nit i bon cap de setmana.